Una altra que també és com a novetat i també la volem destacar com a novetat seria el grup de teatre el que fa la Resclosa, que ens baixen del Convent de les Arts, és a dir, de l'antic escenari que portàvem dues edicions, doncs tornen a fer poble, tornen a fer la seva vida o donar vida a aquests personatges d'aquest segle XVI i XVII al carrer, no? Tornen als carrers del poble.